Crec que es pot establir la hipòtesi a partir de les presumpcions, el coneixement que hi ha i algunes intuïcions que l'organització flexible de l'horari escolar redundaria en un millor aprenentatge competencial dels alumnes, allò que antigament en deien un millor rendiment, un millor coneixement, però també unes millors relacions interpersonals per al sol fet de que s'ajusta més als interessos, necessitats de cada un dels estudiants, són més capaços de sentir-se probablement més motivades amb la seva feina escolar, la gestió del seu propi temps, la corresponsabilització en dur a terme una jornada escolar que no sigui viscuda com a farragosa, sinó integrada en la vida, i que totes les activitats no tinguin aquest marcat caràcter del que és classe i el que no és classe, com perquè es puguin desenvolupar no només aquesta actitud més proactiva, sinó unes relacions interpersonals que facin que tot el que és aprenentatge en equip, tot el que és treball col·laboratiu amb altres estudiants, es vegi molt reforçat. Per tant, a falta d'uns resultats que s'hauria de provar i avaluar, a veure si abans i després això millora o no, la hipòtesi inicial que es pot plantejar, sense cap menys de dubtes, és que molt probablement es milloraria tant amb la motivació, com l'assistència, com la dedicació, com amb l'aprenentatge competencial.